El meu nom és Alfons Tió, soc el gerent de Fundació Família i Benestar Social. Aquesta fundació és una fundació privada constituïda l'any 87, que primer vam començar fent un estudi de barris, vam fer estudi de mines, vam fer estudi del Camp Clar i la constatació va ser que si no facilitàvem habitatge ja podies anar fent programes socials que la cosa no anava. O sigui, el que ara se't diu el Housing First, això ja vam detectar-ho a finals dels 80. I a partir del 90 comencem a fer promoció d'habitatge social. Vam començar, quan en aquells moments els preus i el finançament ho permetien, de fer habitatge de venda, de règim especial. Llavors van pujant els preus, van pujant els costos, fem règim general i a partir del 2000 comencem a apostar per fer habitatge de lloguer. I així estem. O sigui, al dia d'avui portem fets uns 3.000 habitatges, dels quals 650 els estem gestionant nosaltres com a habitatge social de lloguer. Molt bé. I aquesta és la nostra voluntat, poder continuar posant el nostre petit gra de sorra dintre del que és el tema de l'habitatge social. Molt bé. Moltes gràcies, Alfons. Lourdes Ridameia. Molt bé. Doncs jo soc la Lourdes Ridameia, soc cap de promoció a l'Institut Català de Finances i dins d'aquest rol, a més d'explicar el que fem i què fa l'ICF, doncs també faig acompanyament a clients des de l'àrea comercial perquè molts esteu aquí avui i tots sabeu que el procés és llarg. Des que surt el projecte fins que ho tenim tota la documentació desenvolupada perquè puguem fer una anàlisi de risc i aprovar aquella operació i formalitzar-la, doncs passa un temps i passa també un procés de coneixement i d'expertise per les dues bandes. Aleshores, com a l'Institut Català de Finances, nosaltres com a banca pública de promoció econòmica a Catalunya, el que fem és principalment finançament a empreses i a més som una eina clau per desenvolupar també i implementar projectes estratègics a Catalunya. I el dret a l'habitatge és un projecte estratègic i, com no, l'habitatge social de lloguer és també una línia estratègica per l'ICF que estem apoyant. Molt bé. En aquest sentit tenim dues línies, però en tot cas us explicaré més endavant. Serà molt necessari. Moltes gràcies, Lourdes. Pere Picorelli. Hola, bon dia a tots. Soc Pere Picorelli, treballo a l'Institut Català del Sòl, soc coordinador de projectes de promoció, és a dir, de l'anàlisi de noves promocions de l'Institut i de regeneració urbana. Al mateix temps porto dos projectes de regeneració urbana que es fan des de l'Institut. L'Incasòl és el promotor públic de sòl i habitatge de la Generalitat. No explico res que no sigui conegut. Una mica de balanç, en 40 anys, molt ràpid, són números molt grossos, però hem fet sòl, o sigui, sectors transformats per 40.000 unitats de tercers. Hem promogut 40.000 unitats més o menys directes, de les que 9.000 eren per remodelació de barris, és a dir, compra-venda. D'aquestes 40.000 menys les 9.000, en queden 8.000 llargues en propietat de l'Institut de lloguer, es van promoure per lloguer. Com ho vam fer? Ho vam fer sobre el cavall de la plusvàlua de la transformació del sòl, o sigui, no amb finançament pressupostari, sinó que la transformació del sòl generava les plusvàlues que permetien construir. Aquest mecanisme es trenca juntament amb el mecanisme de la subvenció estatal i del finançament estatal. Per tant, des de la crisi immobiliària, finals de la crisi immobiliària, no es promou en aquest marc, perquè cap de les tres peces del mecanisme funciona. Des de llavors hem tornat a arrencar la màquina de la promoció directa sobre el cavall de les fiances. L'Incasòl és l'administrador de les fiances, aquestes fiances s'han de dedicar a política d'habitatge i sobre això treballem. Amb això tenim avui uns 60 projectes, més o menys, en marxa de promoció, que són unes 5.000 unitats. Sumen aquestes 5.000 unitats. Estem fent més coses, estem fent coses noves, estem adquirint a grans tenidors, negociant a grans tenidors paquets sencers de coses que analitzem des de criteris de que aportin valor a llocs rellevants i unitats que puguin resoldre o bé problemes de gestió o problemes de disponibilitat de parc, però això és molt complex perquè el mercat ho domina i no queda pràcticament res en aquest marc assequible i tal. Llavors, què estem fent? Noves fórmules d'operar, estem acordant mecanismes de posar a disposició de sòl en fórmules més creatives que ens permetin donar accés a habitatge per promoure lloguer social a costos més raonables. I tenim una primera prova de treball aquí
d'una promoció d'aquest tipus. Molt bé. I fins aquí. Molt bé, Pere, moltes gràcies pel breu resum de 40 anys. Donaríem la paraula al Xavier González, de l'IMA. Hola, bon dia. Soc Xavier González. Estic en representació de l'Institut Municipal de l'Habitatge de Barcelona, que depèn de l'Ajuntament de Barcelona, una entitat que va néixer l'any 1927. Es tracta d'un ens públic empresarial que es dedica a proveir i gestionar habitatge social en el sentit ampli de l'habitatge social pels ciutadans de Barcelona i, per tant, actua com a promotora i com a immobiliària. Com a promotora, promou habitatges de 3 tipologies. Habitatges de lloguer, que inclouen habitatges per famílies vulnerables, habitatges per gent gran, habitatges per gent jove i habitatges de lloguer assequible. Una altra tipologia, la segona, seria els habitatges en venda del dret de superfície a 75 anys. I una tercera és els habitatges que promovem per afectats urbanístics en operacions de renovació de barris, que les més recents són les de Bon Pastor, que hem acabat recentment, la 4ª fase, que ha durat gairebé 20 anys, i que actualment estem treballant amb la renovació de Trinitat Vella. Per últim, comentar que com a immobiliària, com dèiem, promotora immobiliària, com a immobiliària, l'IMAP gestiona i administra actualment un parc d'uns 12.000 habitatges. Algunes altres dades de l'entitat som uns 150 empleats. El darrer exercici, el 2023, la inversió de l'IMAP va ser de més de 100 milions d'euros. L'endeutament de l'entitat se situa per sobre dels 300 milions i els actius que en aquests moments té l'entitat superen els 1.000 milions d'euros. Aquesta és la foto. La foto. Molt bé, moltes gràcies, Xavier. Tenim el 5è ponent, al qual li vull donar les gràcies, perquè l'Eduardo és de Madrid i ha acceptat tenir la taula en català perquè, doncs, en principi no hi haurà problema, però li agraeixo molt que faci l'esforç y me gustaría que te presentaras quién eres y qué es Provivienda. Eduardo, perdón. Bueno, muchas gracias. Para mí un placer. Muchas gracias a la Cátedra de Barcelona por la invitación, a nuestros queridos amigos también de Habitat 3, que es un gusto veros, y también venir porque para hablar de vivienda social, precisamente en Madrid, que hacía tiempo que no veo, pues también está bien decir, oye, a ver cómo era, ¿no? De discutir sobre qué es la vivienda social. Digo, es genial, es como hablar de los billetes de 500 euros, ¿no? En algún caso. Bueno, yo soy Eduardo Gutiérrez, subdirector de Provivienda. Provivienda es una asociación que se creó en 1989, así que en estos 35 años pues hemos gestionado alrededor de 68.000 viviendas, diferentes fórmulas. En los últimos años estamos siguiendo también un poco los pasos de Habitat 3 en el sentido también de impulsar la figura de las Housing Associations en España. Quizá pase también por cambiarle el nombre porque es un poco difícil de pronunciar. Housing Associations todo el rato. Y para eso hemos generado una marca llamada Lumbra, en la que estamos anualmente gestionamos unas 600-700 viviendas bajo diferentes fórmulas de tenencia y también bajo una fórmula de financiación basada en colaboración con banca ética y en préstamos de particulares que luego, si queréis, desarrollo. Pero como me has pedido que sea muy breve en la presentación, yo soy muy obediente. Suerte para la moderadora. Bueno, doncs, una vegada fetes les presentacions, de fet, una de les qüestions que discutíem a la prèvia era de què estàvem parlant, no? Una de les coses que sabem que parlem d'inversió d'impacte, sabem que parlem d'habitatge social. Ha dit una cosa el Xavier que penso que és interessant, això del sentit ampli. Som sentit ampli, ha dit. Nosaltres som promotors i som agents de la propietat immobiliària. I m'agradaria una mica que parléssim d'aquest sentit ampli, d'aquesta idea, és a dir, aniré directament a l'Alfons perquè va fer una intervenció molt interessant a la prèvia parlant de la necessitat de clarificar el concepte, perquè com heu vist, ni el Xavier ni jo, que som els pares de la criatura,
hem volgut definir-nos, no hem volgut dir anem a parlar d'habitatge social, com us he dit a la presentació, no? Què penses tu d'això, del concepte de social assequible? Bueno, a Cohabitac portem anys fent una batalla que crec que nosaltres el paraula lloguer assequible l'hauríem de borrar del diccionari. Per nosaltres, quan el lloguer social, si ho comparem amb el que s'entén per Europa, és aquell lloguer que està radicalment més baix que el lloguer de mercat. Això és lloguer social. És a dir, si el lloguer a Barcelona promig pot estar a 16, 17, 18 euros metre quadrat i lloguem a 7 euros, llogar a 7 euros és lloguer social. A França ho tenen molt clar, hi ha el lloguer social i el molt social. El Xavier ho ha explicat que ells eminentment es dediquen al lloguer molt social. Si fem una mica d'història, i a mi m'agrada recordar-ho, si la paraula de lloguer assequible, si el programa de fem lloguer assequible, això és un programa comercial de la Caixa que ha tingut molt d'èxit. S'ha de reconèixer que la gent de màrqueting de la Caixa fa les coses molt bé. Quan va treure una sèrie d'habitatges, ni protegits ni res, que una mica per sota preu de mercat, van fer una campanya de màrqueting molt bona i això és lloguer assequible. I malauradament això ha quedat. Jo crec que, almenys des de les fundacions, que fa molts anys que ja estem treballant, nosaltres fem lloguer social. I crec que s'ha desvirtuat el que s'entén per lloguer social avui en dia, malauradament. Moltes gràcies, Alfons. Xavier, explica'ns una mica això. Jo faré una mica de defensa del lloguer assequible, perquè, com bé dius... I no ets de la Caixa. No. Com bé dius, els lloguers a Barcelona estan al voltant dels 18 euros al metre quadrat. Estem parlant d'un mercat lliure. El mercat lliure es valora a la superfície construïda, quan els preus de protecció oficial són superfície útil, sobre metre quadrat útil. Estar llogant habitatges a 10 euros al metre quadrat útil a Barcelona és estar a meitat de preu. Estic d'acord amb tu que, evidentment, és molt més social l'habitatge a 7,5 euros, d'acord, però l'habitatge a 10 euros al metre quadrat és igualment social i ja dic en sentit ampli, no tan social potser com l'altre, però és social, no podem comparar, vull dir, està a meitat de preu que el mercat. Espera un moment, Alfons, un moment, ja després vaig. Espera. No, espera, anem... Això és un debat. Sí, per això. No arribarem a les mans, per això. Va, espera. Entenent que, obviant la càrrega de la Caixa, que la desconeixia, però sé que el debat britànic, quan apareix affordable housing, hi ha un interès. Algú defineix l'affordable housing per distingir-lo i fer una altra capa que sí que no sigui social i poder dir que és una altra, estem parlant d'una altra cosa amb un altre target ideològic darrere. Obviant això, a nosaltres ens ordena parlar d'assequible social per distingir situacions diferents i crec que aquí compartim la visió, que és l'assequible és aquell que no necessita més ajut públic per operar. O sigui, l'usuari té l'ajut en la forma de l'habitatge i pot fer front al lloguer que fixem d'equilibri entre els operadors públics en aquest cas perquè no necessiti més recursos la promoció per funcionar. Nosaltres entenem que entrem a l'esfera social quan, a part de tenir un parc públic a disposició aquest usuari o aquesta família, té també la necessitat que es cobreixi per garantir el mínim de renda que està assignat en aquesta promoció. I llavors tindríem emergència. Si intentem estratificar per ordenar com financem i quins projectes es destinen aquí. Alfons, ara sí que et deixo parlar, però jo penso que és interessant aquesta doble visió, no? Des de la Fundació, una visió que vol concentrar-nos en la problemàtica de l'habitatge social, no de l'habitatge assequible, però entenc des de les administracions, de fet, volia vincular-ho també amb una cosa que has dit tu, Pere, de fórmules creatives, que m'ha agradat molt, no? Això de ser creatiu està bé, i que ho sigui l'administració pública ja és tremendo, que sigui... I penso que segurament no és el rol de la Fundació, però sí de les administracions públiques el trobar fórmules creatives que permetin parlar de l'affordable housing, que com tu dius pot tenir un context ideològic, però és diferent de l'habitatge social, diguem-ne, estrictament parlant. Alfons, tu... No, bé, només és per... És a dir, jo crec que
dues coses. És a dir, el que vosaltres dieu, el lloguer social és aquell que les persones necessiten ajut, això és el que a França és el molt social, i les fundacions que nosaltres actuem a França diuen això és el lloguer molt social, és el que fa, per exemple, Habitat 3 o Foment de l'Habitatge i altres institucions. A part que jo considero que assequible és subjectiu. Serà en funció dels ingressos de la renta familiar, per un serà assequible a 100 euros, per un 500, per un 1.000 i per un 2.000. És a dir que, en canvi, si tu tens un preu de mercat i dius, no, jo vaig un 40% o un 50% sota preu de mercat, això és objectiu, no és subjectiu. Això és molt interessant. Per mi és aquesta la diferència. Però bueno, ja sé que estem en contra de l'onada, però... No, però ara vull. És molt interessant aquesta idea de realment buscar, després parlarem, em sembla que parlarem d'indicadors d'avaluació, necessitem mesures objectives per entendre de què estem parlant, no? I per tant em sembla bé que considerem el que és preu de mercat i el que està per sota del preu de mercat, li diguem assequible o... Eduardo, perdó. Bueno, yo no soy a lo mejor la persona más adecuada para hablar de teoría sobre qué es vivienda social y qué es vivienda asequible. De hecho, estaba antes Carme Trilla, que tiene una definición estupenda, en la que también marca la vivienda social como aquella que tiene unos mecanismos diferentes a los del mercado. Pero también marca o indica que la vivienda social tiene que ser asequible. Sí me gustaría poner un ejemplo. Nosotros, por ejemplo, adquirimos vivienda a través del Plan Estatal de Vivienda, el programa 6, que subvencionó 60% la ampliación del parque público de vivienda, el parque social de vivienda, ¿no? Es lo que define el Plan Estatal como parque social. Y luego se califica como EPO y se pone a una renta de 5 euros metro cuadrado. Pero los 5 euros metro cuadrado en Madrid, en Barcelona, probablemente estaremos hablando de vivienda social, pero cuando nosotros vamos a algunas zonas de Castilla-La Mancha, de Canarias, estamos hablando de vivienda asequible. Entonces, el hablarlo también en función de euros metro cuadrado, también tendríamos que relativizarlo. Está muy claro, en vuestro caso, que tengáis una definición lo más objetiva posible de qué entendemos por vivienda social, pero y luego la vivienda social, podemos decir, es aquella que es vivienda pública en alquiler, o también las entidades sin ánimo de lucro que estamos aportando vivienda social. Cuando están fuertemente reguladas, digo, en el resto de Europa, también generan un parque de vivienda social, ¿no? Esta cuestión es muy interesante porque rompe con la trayectoria en nuestro país, ¿no? Nosotros no hemos tendido a tener vivienda en propiedad de entidades sin ánimo de lucro que pudiera ser considerada, o sea, dijéramos, la masa crítica ha sido muy pequeña, con lo cual nos estaríamos acostumbrando a pensar en términos más europeos que no en términos, dijéramos, determinados por la trayectoria de nuestro país. Muy interesante, podríamos seguir hablando de la diferència entre vivienda assequible i habitatge social, però segurament no és aquest el tema que ens ocupa avui. Per tant, anem a donar pas a la pregunta que seria on trobem els colls d'ampolla, no? On trobem les dificultats. I voldria començar per la Lourdes, perquè si li estic preguntant a algú on estan els colls d'ampolla, segurament ells ràpidament em diran però li vull preguntar amb ella, perquè ella és la que d'alguna forma representa, li començo preguntant amb ella, perquè és la que representa a la banca pública. Per tant, endavant, Lourdes. Molt bé. A veure, els colls d'ampolla s'han definit, la Carme Trilla els ha presentat en un inici, parlant de la seguretat jurídica, parlant de garanties. Nosaltres el que busquem és un model que sigui viable financerament. Aquest és el nostre coll d'ampolla. I aquest viable financerament l'estem fent possible gràcies a treballar en un marc de col·laboració. I això és una mica el que voldria destacar avui, no? És a dir, que si ho fem possible a un preu que és més que social, perquè al final l'HPO ens diu que a Barcelona són 10 euros, però ho estem finançant a 7 i 8, alguns projectes, amb un entorn de costos de construcció que han pujat, a més a més. I això a vegades dius, bueno, com ho faig? Doncs bueno, amb l'aportació una mica de tots. És a dir, i en aquest sentit reconèixer que ICF hi posa la part principal de recursos i que en aquest sentit no és un problema de recursos, perquè diners n'hi ha, però evidentment si el sòl l'aporta un ajuntament ja no s'ha de pagar aquest sòl
treballem sobre un dret de superfície. Si l'ICF té un bon fondeig, gràcies al Banc del Consell d'Europa o al Banc Europeu d'Inversions, doncs aquest bon fondeig en aquest llarg termini que fa falta per donar-li viabilitat a 30 anys és molt positiu i és agraït. Doncs també els promotors, si no tenen un ànim de lucre, no li estem sumant un cost addicional. I aquí totes les entitats socials, ajuntaments, cooperatives, és a dir, estem treballant amb perfils d'entitats molt diferents. I doncs una mica tot això, és a dir, la suma de les diferents parts és molt important. I també hi ha un tema com a coll d'ampolla, que és que en alguns casos, com que tenim promotors molt diferents, en alguns casos és molt important un suport de garantia, més que més recursos, perquè els recursos ja els posa l'ICF via préstec, però un suport de garantia com pot estar fent l'IMAP per l'Ajuntament de Barcelona o algun altre ajuntament, més enllà de pujar sol, doncs és molt important en projectes més petits. He de destacar això. Xavier, parla'ns una mica d'aquest rol d'actuar com a garant en el que serien les promocions i la demanda de finançament. Sí, jo crec que és l'exemple de l'Ajuntament de Barcelona amb aquest tema és pràcticament l'únic que existeix, que genera sols, que entrega sols en unes condicions molt favorables pels promotors, que són en general promotors sense ànim de lucre, i a més els subvenciona la construcció, dona ajuts a la pedra. Això... Per què ho pot fer això l'Ajuntament de Barcelona? Perquè s'ho creu de veritat que s'ha de fer. De veritat? És només una qüestió ideològica? Jo crec que sí. Jo crec que sí. I d'on traieu... Té capacitat per fer-ho, evidentment, si no, no ho podria fer, clar. Però és que s'ho creu, llavors... Els que no s'ho creuen són altres administracions. Jo recordo, i estareu d'acord, els que vam construir bastant habitatge de lloguer dels anys 2000 al 2000, fins que va venir la crisi, vam estar construint força habitatge de lloguer. Per què? Perquè els plans estatals de vivienda d'aquella època són tres plans quadrianuals, 2002-2005, el 2005-2009 i el 2009-2012. El 2002-2005 hi havia una subsidiació de la quota, no dels interessos, no, de la quota del 50%. Del 50%. Què us sembla? No està mal. Clar, tothom ens vam apuntar a fer lloguer. Tothom ens vam apuntar a fer lloguer, però clar, i els següents, els successius plans vivienda, els dos següents, quadrianuals, pràcticament el mateix. També canviaven una miqueta el sistema, però pràcticament les ajudes eren les mateixes. Realment, en aquells moments l'Estat va posar molts diners, perquè, potser perquè llavors s'ho creia i ara no. Jo no sé donar més explicacions. Us puc donar un detall, que el 2002-2005 això ho va fer un govern del Partit Popular, i del 2005 al 2012 era el Partit Socialista. I ahí lo dejo. Diguem-ne que la voluntat política és una cosa important. Diguem-ne que la ideologia no és determinant. No. No, només un apunt que dins d'aquest marc de col·laboració que estava comentant, on hi ha qui ens està finançant, nosaltres com a finançadors, ajuntaments, etc., per suposat, una entitat que no he esmentat és l'Agència de l'Habitatge, que és un agent clau aquí que a nosaltres com a finançadors ens dona tot el suport tècnic, l'elegibilitat de projectes, està donant ajuts a la inversió, que és una part molt important perquè d'aquesta manera aquest habitatge social no surti a 10 euros metre quadrat, sinó que surti a 8 euros metre quadrat, i això a Barcelona, etc. Per tant, per nosaltres és un partner amb el que col·laborem i que anirem finançant habitatge social sempre de la mà de l'agència i de
el marc estratègic de la De la Generalitat. Pere, bueno, Jo reconec l'esforç també de l'agència, evident. Si no, tampoc no estaríem fent el que estem fent. anem al representant de la Generalitat a la taula, Pere. No, perquè... Òbviament de l'Incasòl, Bueno, Entre tot la Generalitat. No, perquè has comentat això de les fórmules creatives. Ha dit una cosa molt interessant, que era utilitzàvem la plusvàlua que obteníem amb el sol, després això deixa de ser possible, deixa d'existir i necessitem... T'ho dic en relació a la pregunta principal, que eren aquests colls d'ampolla que estem plantejant, no? Què feu a l'Incasòl? Quines fórmules creatives intenten... Un coll d'ampolla i després explico Vinga. les fórmules creatives. Que tampoc és la sopa de gall, estem copiant altres models, senzillament. Coses que no havíem fet nosaltres. No, però el coll d'ampolla principal, jo crec que el comentàvem amb el Manel, just quan m'he aixecat, em diu, aquest tema hauríem de fer una jornada només d'això. Dic, sí, que és el sol. És a dir, si hem de fer 200.000 unitats, que és el que la Carme ha dit a l'arrencar, no? Aquest és el nostre target, on? On fem 200.000 unitats que sigui rellevant? Perquè si observem els reservoris de sol metropolità avui, quantes unitats hi ha? 10.000? 15.000? La realitat és aquesta. Tenim reserves construïdes de l'Institut, vacants, a llocs on en aquell moment el mateix coincideix en el temps, i aquí hi hauria una explicació de coincidència en el temps i per què hi havia aquest finançament, perquè estàvem en un moment que buscàvem una cosa com a estat, que era tenir una màquina a tota metxa, i el sector públic també havia de fer-ho. Immobiliari important. El mobiliari, però que creava ocupació, que creava riquesa, hi havia tot un efecte multiplicador, que explicaria en part perquè el sector públic posa els diners, però tenim sols a llocs on avui no hi ha tensió de preu, on els alcaldes ens venen a dir, home, teniu aquest solar vacant, per què no el promoveu, l'institut que us dediqueu a promoure? Doncs perquè quan em miro els números és assequible, mala la paraula de maleïda, és assequible al mercat, assequible en el sentit de que una renda relativament baixa excedeix, no? Però els llocs on no és assequible, és a dir, una renda que la podem definir com vulguem, al llindar, i el posem on vulguem respecte a mercat o respecte a demanda, és a dir, els ingressos familiars, metropolitana no és assequibles, hi ha molt pocs llocs que siguin assequibles. Però és que no tenim reservoris de sol rellevants per fer operacions allà, ni públiques ni privades. Doncs potser sí que haurem de fer una jornada de sol. Sí, seria interessant. Perquè, efectivament, potser no és tant el finançament en aquest cas, sinó que també. Segur que també. Abans de passar a Madrid, que creixen taca d'oli i que no tenen problemes de sol, sí que voldria que comentessis, has dit això de les fórmules creatives. La fórmula creativa és una cosa bastant senzilla, que és replicar una mica el model de Barcelona de mobilitzar sol en dret de superfície, però en aquest cas, amb els esforços que teníem, vam dir, bueno, comencem pel model de promotors privats interessats en fer habitatge social de lloguer, buscant fer, en un dels pocs reservoris que tenia accés l'Institut, fer una concurrència a llarg termini d'explotació privada de parc d'HPO de sol que reté com a sol públic, en aquest cas de l'Institut, i un model de buscar aliats i intentant veure si hi havia aigua a la piscina. El risc que teníem era fer una concurrència que ens quedés deserta. I això com a mínim no ha passat, ara estem gestionant les ofertes, no en tenim moltes, que això també ens diu coses. Ens diu coses de l'escala del projecte, ens diu coses de l'escala dels operadors, si els operadors tenen la musculatura suficient, si n'hi ha diversitat, podem acumular tot en molt pocs operadors. Quin risc suposa si el finançament és públic, que tinguem pocs operadors? Són preguntes que ens neguitegen, però la voluntat és d'anar fent més projectes com aquest. Gracias. Eduardo, ¿cuáles son los cuellos de botella en términos de financiación en Madrid? Desde luego, problemas de suelo, no sé, no creo que sea el problema, pero en vuestro caso, que hablabas de los billetes de 500, el tema de la vivienda social. Bueno, el tema no es el problema del suelo, sino qué haces con el suelo, ¿no? Y tenemos un ejemplo con el Plan Vive ahora en Madrid, precisamente. Bueno, habéis hablado también de que las políticas al final no dejan de tener una ideología detrás y se favorecen unas políticas frente a otras, bueno, pues con algún motivo, ¿no? Es que estaba pensando, ¿no?, en lo que habéis comentado, realmente un cuello de botella es la fiscalidad. Eso está claro. Hasta 2013 la desgravación por vivienda habitual
Ahora estamos hablando de que tenemos unos presupuestos anuales que son los máximos presupuestos en 20 años, con 3.400 millones de euros, pero es que venimos de décadas en las que se ha dejado de ingresar por la deducción por vivienda habitual. O sea, en el año 2010, 7 millones de personas estaban incorporando la deducción por vivienda habitual, que todavía, y que además fue un memorándum de entendimiento el que nos hizo que dejáramos de tener esa deducción. Pero donde quería ir es que, lo ha comentado antes Xavier y no puedo dejar también de decirlo, podemos intentar impulsar la colaboración público-social, pero por lo menos a nosotros uno de los cuellos de botella tiene que ver con la fiscalidad. Y eso no es casual, al final nos vemos muy lastrados, por ejemplo, con impuestos de sociedades, ¿no? 25% de impuesto de sociedades para generar vivienda social. Es que no tiene ningún sentido, cuando lo que se está impulsando son sociedades de alquiler que tienen una visión más de inversión o de rentabilidad a corto plazo, y eso también es político, o es ideológico, ¿no? Para mí uno de los cuellos de botella sin duda tiene que ver con la fiscalidad, sin lugar a dudas. Volia, per acabar això dels colls d'ampolla, volia preguntar-li a l'Alfons, vosaltres que sou una petita fundació, no tan petita, però sou una fundació, no sou una institució, no sou un actor, diguem-ne, gran en el territori. Quins serien per tu aquests colls d'ampolla? Jo aquí em voldria fer una mica també de mirada al passat, no? I fer un símil. Nosaltres fer una promoció d'habitatge de lloguer social és com una taula de 3 potes. Has de tenir sòl, has de tenir subvenció i has de tenir finançament. Al llarg del temps hi ha unes coses que quan si te'n falla alguna, com podia ser en el passat, aquests anys que hi havia molta subvenció i finançament, potser no hi havia sòl, després hi ha hagut sòl però no hi ha hagut subvenció. Ara, quina és la situació d'avui? Avui, gràcies a Déu, els ajuntaments s'han posat tots a treballar, estan aflorant sòls per tot arreu. Aquests últims anys, gràcies al Next Generation, estan sortint subvencions i el poll d'encoll és aconseguir finançament. Per desgràcia, la banca mercantil tradicional, tu piques a la porta i n'hi ha molt educats que et diuen d'entrada és un producte que no ens interessa com a entitat, però sí, ja no treballem, molt bé, i hi ha altres que diuen, sí, ens ho estudiarem, i quan presenta el projecte, diu, si t'ho puc finançar, has d'aportar un 30% de fons propis, has d'aportar el finançament, no te'l farem a 30 anys, te'l farem a 20 anys, o 15, per dir-me això, diguem que no em financies, no? I llavors què ens queda? Tenim la sort de tenir l'ICF, que amb una miqueta podem anar traient coses, i sembla que ara vindran els préstecs també Next Generation. Això és un tema que ens va treure el nostre patró Anton Gasol, i escolta, que a part de les subvencions Next Generation hi ha tota una partida de préstecs, i fa 2 anys que van començar a predicar aquí i a Madrid, ningú feia ni punyetero cas, i ara sembla que sí. Ahir encara mirava la pàgina de l'ICO i els anuncien 4.000 milions. Jo també me l'he mirada, sí. Però no te diuen ni quines condicions, ni quins requisits, llavors què ens queda? És interessant perquè efectivament els Next Generation han estat l'oportunitat per la fundació vostra, també per l'Ajuntament i per molta gent, no? És possible assolir, és a dir, perquè jo entenc, no? Quan jo demano subvencions per fer projectes de recerca has de tenir habilitats per demanar-les, perquè si no és impossible. Llavors, vosaltres teniu aquestes habilitats? És a dir, esteu en disposició de jugar aquest partit, diguem-ne? Perquè no és fàcil, De fet, l'hem jugat. Ara estem a punt d'iniciar, juntament en col·laboració amb Habitat 3, una promoció gran al Prat de 135 habitatges. Amb una altra fundació on tenim 2 projectes més. Per tant, us alieu, no? Moltes vegades. Sí, fem a través d'UTE, que això també valdria comentar-ho, els promotors i gestors d'habitatge, si tu fas la promoció i a més la gestiones, priques, d'aquí a menges tot l'IVA. En canvi, si jo soc un promotor i la venc amb una altra entitat que serà la que ho gestionarà, aquí l'IVA va al 4% d'aquesta operació. Dic que un 6% de diferència sobre una que és una inversió immobiliària són molts diners. I llavors s'han fet
Les fundacions ens hem hagut d'inventar de tot, gràcies a n'hi ha que s'han dedicat més a la promoció, després fem aquesta transmissió, farem gestió, perquè Hacienda, que somos todos, a nosaltres no ens escolta, no? Però bueno, això és a part, no? M'han anat a no sé què. però està... Llavors, sí, és a dir, quina situació tenim ara? Ara tenim dos projectes, aquest del Prat que el començarem, ja tenim el finançament pràcticament tancat, però tenim dos projectes més, que tenim la subvenció, tenim el sòl, tenim la subvenció, i esperem tenir finançament, però de moment no tenim cap compromís. Si no sabem ni en quines condicions sortirà, ni quin requisit, ni quin tipus d'interès, ni res. És a dir, només per posar un exemple, aquesta promoció del Prat, que la vam començar a parlar fa 2 anys, en aquell moment hi havia una línia de finançament, tipus d'interès subvencionat per l'agència d'habitatge, el 2%. Molt bé, fas els teus números, els teus càlculs, necessitaré portar tant. Ara, que el firmem serà, ja no és el 2, és el 3, quasi el 2,95. Aquesta diferència d'un punt representa a les fundacions posar-hi 1 milió d'euros més de fons propis. Clar, això per a entitats com nosaltres ens costa i ens limita, no? Però bueno, és el que hi ha. Gràcies. Xavier. Dues cosetes que volia comentar. Primer, el de banca pública, banca privada. És impossible demanar un préstec a banca privada per fer lloguer. No, és impossible. Estan en una altra guerra. És normal, jo penso, perquè el seu producte és la hipoteca de venda, que és el que fidelitza més al seu client i el que els hi permet obrir el catàleg de productes financers que tenen i col·locar-te 27 productes. El lloguer és una altra cosa. Estic cansat de... Quan fèiem les hipoteques amb el banc privat, i no pot ser que ens domiciliïs els lloguers aquí, perquè el llogater pugui obrir un compte. Clar, no, és que no es pot, és que no va així. Llavors, jo crec que ens hem de felicitar de que de 10 anys cap aquí, malgrat tot, de 10 anys cap aquí ha aparegut en aquest negoci la banca pública. I en aquest moment tenim 4 ofertes boníssimes, començant per l'ICF, seguint per l'ICO, que sí que fa 10 anys ja hi era, i 2 ofertes més que no hi eren tampoc, que són el Banco Consejo d'Europa i el Banco Europeu d'Inversions. Crec que és una oferta prou suficient perquè puguem anar funcionant, ojalà n'hi haguessi més, però Déu-n'hi-do, no hi eren abans, m'ofereixo. I l'altra cosa que volia comentar és el de la iniciativa público-privada. A veure, iniciativa público-privada també és el que estem fent amb l'ESAL i amb... Què és l'ESAL? Perquè hi ha gent que no ho deu saber. El conveni que hem signat l'Ajuntament amb entitats sense ànim de lucre. Llavors, està funcionant perquè, bueno, per això, perquè les entitats que participen són entitats sense ànim de lucre. A la que parlem de promotors que tenen ànim de lucre, el lloguer pot funcionar, però amb uns altres rendiments, no amb els rendiments actuals. O sigui, quan tu fas el pla de viabilitat d'una promoció de lloguer en les condicions actuals, els números són molt justos, o sigui, recuperes la inversió quan hi ha l'any, jo què sé... Todos muertos. Bueno, a partir que has amortitzat el crèdit, bàsicament. Mentrestant és un patí. Així de clar, aquest és l'estudi de viabilitat. Així no jugarà ningú. Cap inversor privat que tingui afany de lucre no jugaran. Això és interessant perquè l'Ajuntament de Barcelona precisament veu estar amb voluntat d'implicar promotors privats, diguem-ne, en el que seria la construcció. Ho hem intentat i, bueno, existeix, està... Però és difícil. És difícil, És molt difícil. No només per la regulació i la part jurídica, que ja és en si mateixa complicada, sinó perquè... Amb les condicions actuals els hi costa molt. Molt bé, superinteressant tot això. Eduardo, has hablado de la fiscalidad como quizá el cuello de botella, ¿no? ¿Qué relación tiene Provivienda con las instituciones públicas? Vosotros sois una entidad sin ánimo de lucro, entiendo, una asociación. ¿En dónde compartís escenario?
Perdón. Bueno, has nombrado antes en otros países europeos, ¿no? Porque Países Bajos, Austria, donde las entidades sin ánimo de lucro son un operador que colabora con lo público, ¿no? No hace la guerra por su cuenta, sino que es un colaborador necesario. Lo que pasa es que quizá lo que nos faltan son instrumentos para que realmente podamos desarrollar bien esa colaboración. ¿Qué tipo de instrumentos nos falta para mejorar la relación entre lo público y lo privado? El acceso a la financiación, claramente. Nosotros, no sé cómo el ICF tiene una relación también con las entidades. Nosotros, por ejemplo, claro, por nuestro modelo no hacemos promoción o no hacemos todavía promoción de vivienda, hacemos compra de vivienda dispersa. El ICO no financia compra de vivienda dispersa. Con lo cual es bueno, al final, o habéis nombrado el Banco Europeo, bueno, que también tiene sus plazos y sus tiempos a la hora de poder acceder a la financiación, que para la compra de vivienda dispersa no es la herramienta más adecuada. Por otro lado, nosotros estamos intentando poder canalizar inversión de impacto, pero inversión de particulares, inspirándonos también en el trabajo que se ha hecho en el ámbito, por ejemplo, de Semenergia o en el ámbito, por ejemplo, en nuestro caso con ECO. ECO canalizaba 800.000 euros. ECO es una entidad, una cooperativa en el ámbito de energía, como Semenergia, y canalizaba mensualmente para plantas fotovoltaicas unos 800.000 euros mensuales, ¿vale? como inversión. Nosotros estamos en unas cifras para vivienda mucho más modestas, de unos 50.000 euros al mes, pero que está basado en préstamos que nos hacen particulares del entorno de Provivienda para comprar, para adquirir las viviendas, y entonces combinamos préstamo hipotecario con este préstamo donde solo estamos haciendo la devolución de los intereses durante 5 años y al cabo de 5 años devolvemos el capital. Ese modelo que funciona en otros ámbitos, a nosotros nos parece que puede ser una fórmula en el ámbito de vivienda. El problema es que no está bien regulado, porque al final esa intermediación está reservada a entidades de crédito. ¿Cuál sería la alternativa? ¿Quién debería hacer de intermediario? Bueno, yo creo que nosotros estamos desde la plataforma Vivas, ¿no? Con Cohabitat, con Eguskilore, intentando que se regulen las housing associations. En la medida en que haya entidades proveedoras de vivienda reguladas, se va a entender también el cómo salen al mercado a conseguir inversión. Es que antes Xavier ha hablado también un poco de eso y de la relación con la inversión y romper determinados prejuicios, ¿no? Pero en nuestro caso, si realmente queremos tener impacto, necesitamos poder canalizar una inversión muchísimo más amplia de la que hacemos. Eso, desde luego. Y luego la relación con las administraciones, pues desde luego, claro, al final es donde está el dinero, ¿no? Siempre decimos, las competencias son de las comunidades autónomas, sí, pero ¿quién tiene el dinero? El dinero está en el plan estatal. Es un poco contradictorio, creo, pero al final dependemos mucho de que las comunidades autónomas compren los programas que a nosotros nos interesan del plan estatal, y tenemos que hacer un trabajo de incidencia enorme para conseguir que cojan el programa 3, el programa 6, bueno, algunos programas que están enfocados al ámbito del sinhogarismo, de la exclusión o a la participación de las entidades sin ánimo de lucro en la adquisición de vivienda. Eso es un trabajo agotador. Sería interesante ver qué ha pasado en el tiempo, ¿no? Cómo a lo largo del tiempo, con la variabilidad de los gobiernos y con la variabilidad de las coincidencias en la gobernanza, si ha cambiado o no ha cambiado, es decir, si ha habido más dedicación a esos fondos que la comunidad autónoma tiene que comprar del plan estatal y cofinanciar. Y cofinanciar. Bueno, a ver, al final las comunidades autónomas, muchas de ellas pues van a algunas políticas suyas que van o bien a ayudas de aquella manera en algunos casos, o bien bueno, pues a programas más destinados a jóvenes, bueno, que no es que estén mal, pero que realmente no tienen una mirada desde mi punto de vista integral de lo que tiene que ser una política de vivienda. Entonces, al final quien determina qué se puede hacer es el plan estatal, principalmente, digo en todo el Estado español, es el plan estatal. Al final a las comunidades autónomas no les queda otro remedio que decir, bueno, pues compro esto en estas condiciones y lo cofinancio. Pero que, aunque ha habido un aumento en los últimos 4 años,
importantísimo en cuanto a sus presupuestos, el plan estatal sigue necesitando una cierta reorientación, entre otras cosas, para que tengamos cabida a las entidades sin ánimo de lucro y luego para que haya un poquito más de variedad respecto a temas relacionados con promoción, con housing, un montón de cosas que hay, pero que están muy determinadas y muy cerradas como para tener una cierta flexibilidad. Hablando de la variabilidad, y aquí es una pregunta dirigida a Pere, porque me parece que hablamos, o sea, està clar que hi ha moltes fundacions, associacions, ajuntaments que es dediquen a la promoció, però jo tinc un interès particular de parlar de la renovació. És a dir, clar, perquè sabem que l'estoc de l'habitatge social existent tiene sus más y sus menos, no? Llavors, m'agradaria saber una mica si en el cas de la renovació existeixen o no els mateixos colls d'ampolla que poden haver-hi en la promoció i la gestió d'habitatge social. Refereixes sobre el parc propi, eh? Sí, del parc propi. Hi ha un coll d'ampolla clar... O sigui, ha aparegut un conjunt de subvencions molt important. Posa't més a prop, que si no... Perdó. Per favor. Sí, un conjunt de subvencions, Next Generation, programa ad hoc de rehabilitació en el que l'agència, que és l'operador, al final l'Incasòl és el promotor i operem com també algunes, l'operador no és l'explotador és l'Agència d'Habitatge de Catalunya, que també és el regulador. Ha fet un esforç per incorporar projectes de rehabilitació, però la sensació és que l'abast del volum de rehabilitació que s'hauria de fer sobre el parc, i especialment del parc privat, més que del parc públic, és enorme. La complexitat del mecanisme ho fa extremadament difícil. Estic a la banda del privat. El problema per mi de la rehabilitació és que, a part d'aquestes 200.000 unitats que hem parlat abans, quines provindran de reformulació sobre parc existent, sobre reutilització d'edificis existents, sobre renovació de teixits, substitució. I aquí no hi ha en el pla, per exemple, del Next Generation, això s'obviava, no hi havia finançament per aquesta estratègia, únicament per rehabilitació, perquè el cicle era molt curt i aquests projectes, com comentava el Xavier, és molt llarg. 20 anys tampoc és tant, en tenim algun més llarg nosaltres, de 20 i alguna cosa. És especialment complexa i no sé si no tenim el marc per la promoció que això estigui a l'agenda, la renovació o la transformació de barris ha desaparegut de l'agenda pública. Era un debat molt dels 90s-2000 i com a tal sembla com si hagués passat a un segon o tercer nivell. La intervenció en el territori, a unitats territorials i en el parc públic a través de la rehabilitació generalista, no perquè tinguem una estratègia especial. Em sembla també és un tema força interessant, perquè penso que si parlem de sostenibilitat hem de parlar també de la sostenibilitat del parc existent i de com el fem sostenible, perquè moltes vegades no ho és. Bé, però és una altra temàtica. La meva voluntat seria obrir el torn de paraules quan quedin 15 minuts, així que aneu pensant si teniu alguna pregunta o alguna qüestió. De moment, m'agradaria preguntar-los als membres de la taula, una de les darreres preguntes que tenien, perquè tenien deures per preparar-se un munt de preguntes, no, faig broma, però jo parlava de la carta als Reis, els deia, bueno, si ara et demanessin a tu, i començarem per la Lourdes, perquè la Lourdes va dir, jo no tinc carta als Reis, sí que tens carta als Reis, en el sentit, no, perquè clar, una cosa és com a demandant i una altra cosa és com a ofertant, de diners, de finançament. Llavors, jo penso que és interessant, és a dir, si visquéssim en un món ideal, si tot fos possible, què és el que demanaríem, què és el que voldríem, què és el que considerem? Òbviament està vinculat amb el que són els colls d'ampolla, però penso que en el teu cas, per exemple, la resposta és interessant. Llavors, anem a parlar de carta als Reis, tot i que no estiguem el 6 de gener, però endavant, Lourdes. Perdó. Evidentment sí, a carta als Reis, perquè aquí tots tenim interès en crear mercat i per crear mercat té que haver més oferta de finançament i també més demanda, més projectes. Per tant, la carta als Reis seria que hi hagi mercat i per tant que hi hagi més finançament, participació del sector financer privat, no només el públic, i també que hi hagi més demanda i més projectes.
L'ICF jo crec que s'ha consolidat aquí com a banca pública de promoció amb una línia estratègica com l'habitatge social, fent la seva aportació, només per matisar amb dues línies, una que és compra pis a pis, que és la línia adquisició, i més per situacions més d'emergència on participen entitats socials i ajuntaments, i aquí la Generalitat va haver aquest acord de col·laboració de manera que es transfereix el dret preferent de tanteig per adquirir aquests pisos i destinar-los a necessitats socials, i després la línia d'HPO i de promoció. Amb les dues línies hem fet uns 100 milions en cada línia. I hem donat uns 2.000 habitatges. Estic fent números grossos i aproximats, però va per aquí. Vull dir, no és menor, amb el poc temps, tot el que estem fent, i a més això ho estem fent increixendo, perquè aquest any 24 ja hem fet uns 50 milions, no està malament, perquè estem acompanyant, en molts casos, tots aquests projectes que s'han anat desenvolupant, que han rebut o estan rebent aquests ajuts Next Generation, i en la mesura en què hi ha ajuts i hi ha projecte desenvolupat podem fer el finançament. Per tant, pensem que serà una línia molt important aquest any. Però la nostra carta als Reis és que hi hagi més projectes i més oferta de finançament, sobretot per part del sector privat, promotor privat i entitat financera privada també. Alfons, a part d'aquest projecte que tenim, que ens falta finançament, que tenim sol, i això suposo que ho deus demanar cada nit, explica'ns quina seria en general la vostra carta als Reis des de Família i Benestar. A mi em va quedar gravat una visita que vam fer, ho he comentat abans, a la Fundació Abbé Pierre a França amb la Carme Trilla i algun altre company. En aquell moment a França s'estaven fent 100.000 habitatges l'any d'habitatges socials. Fundació Abbé Pierre n'estava fent uns 1.000 aproximadament, i preguntava al director general què hauríem de fer nosaltres perquè això fos possible fer-ho aquí en el nostre país. I diu, mira, va ser molt clar, diu, si voleu un parc de lloguer social estable, creixent, intergeneracional, és a dir, perdurable en el temps, diu, heu de construir un model normatiu i financer perdurable en el temps. Aquí estem fent plans quadriennals, ara traiem una línia, no tens una continuïtat de, com el Xavier ho ha apuntat, no tenim una inseguretat jurídica, els plans canvien cada 4 anys, el finançament ara n'hi ha, ara no n'hi ha, amb això no vas enlloc. Pensem que la gestació d'un procés de promoció se'n va tranquil·lament cap a 5-6 anys, des que el comences a pensar, les primeres converses, fins a què pots posar les claus. 5-6 anys, Sí, no... Sí, no ens enganyem, són des temps, efectivament. És la realitat, no? I llavors, clar, tu comences amb uns plans determinats i quan vas a construir ja hi ha uns altres plans diferents i llavors dius, bueno, tot això, on anem, no? O comencem o bastim unes bases sòlides, fixes, tot el que més és tapar forats i no anirem enlloc. Molt bé. Molt bé, Alfons. Endavant, Xavier, carta als Reis. Estic absolutament d'acord. Vull dir, el que fa falta és plans que vagin més enllà de 4 anys i seguretat jurídica, i fa falta sobretot molts més ajuts. Amb els ajuts actuals no farem més del que estem fent, no es farà més. Pere, carta als Reis. O no en tens? Tu no creus en els Reis. Va. No, carta als Reis crec que alineada, no? És a dir, i perquè això passi, què necessitem, no? Seria la pregunta a fer-nos. I potser hi ha una cosa que no tenim, que és un consens institucional polític que reforci això. És a dir, que aquí, si no tenim això, no hi haurà un marc allà recorregut, perquè en el següent cicle algú amortitzarà alguna cosa que ha fet l'anterior, que és el que hem viscut a nivell català i també a nivell estatal, en certa mesura. No serveix? No sé si a algú se li està passant pel cap com a mi, però tot això que tenim de llei d'habitatge, que la tenim aquí, la tenim a... No serveix això per regularitzar, per estabilitzar, per calmar les coses? No és suficient. No sé si tenim el marc polític per consensos, no estem en espai de consensos. I això, aquesta regulació d'habitatge que tenim muntada, si hi ha un canvi de cicle electoral a la següent ronda, quan quedarà d'aquest marc d'habitatge? És la pregunta que et fas, no? Sé com imposats un sobre l'altre.
Això per una banda i potser, no sé, un consens sobre el programa territorial d'aquest habitatge, on a terra. Això que has dit és molt... Jo crec que és un debat que hem de tenir. El debat territorial del buit i el ple el tenim a nivell país. És a dir, hi ha zones que estem perdent població estructuralment, que estan construïdes per viure i un 20% més de la població que hi viu avui i que serà un 30% més d'aquí a 5 anys o 10 anys. Què fem amb aquest parc i com construïm un relat d'això? No és evident. Gracias, Pere. Eduardo, tenemos Carta a los Reyes. La vivienda no solo actuáis en Madrid, actuáis Sí, en otros sitios. incluida también en Barcelona, que gestionamos la bolsa de Lloguer desde hace ya también muchos años. Pues no sé, la carta a los Reyes iría un poco en esta línea de cierta coherencia en las políticas de vivienda. Me llama mucha atención que estamos hablando de financiación de vivienda y hacia lo que vamos es hacia financiarización en el sistema de vivienda. Es en lo que estamos. Para mí la coherencia sería, que haya una regulación, una fuerte regulación de fondos o de aquellos que invierten muy a corto plazo. Todos trabajamos con fondos de inversión que no saben ni lo que tienen y que no miran más allá de un año vista, 2 años vista. Entonces, así nos va. Quiero decir que es el problema, por lo menos el impacto que nosotros tenemos en algunas zonas, por ejemplo en Madrid, también en Barcelona, algunas zonas que son un absoluto desastre, que sí que están edificios totalmente dejados, ¿no? Entonces, para mí la coherencia es eso, tiene que haber una regulación fuerte necesitamos inversión privada claramente, pero necesitamos pero hay que impulsar una inversión privada con cabeza. Y lo que no puede haber es una financiación pública para una inversión que no tiene cabeza. Eso es lo que yo creo que tiene que tener coherencia. A partir de ahí, Carta a los Reyes podría decir muchas cosas, desde lo de rehabilitación, pues que después de los Next, ¿qué pasa con la política de rehabilitación? ¿Dónde va a ir? Bueno, podría hablar de 40.000 cosas, pero... Muy interesante. No sé cómo nos inventaremos esto de la inversión con cabeza, pero no, efectivamente, yo pienso que tiene mucho sentido el pensar en esos términos, ¿no? Que es el decir, bueno, cuando tú has dicho, supongo que muchos lo han tingut al cap, aquesta idea d'un habitatge que cau, no? I és un habitatge que potser històricament en Madrid os vendisteis parte de la vivienda social, ¿no? Porque era mejor que la rehabilitara otro y que la vendiera otro por su cuenta, ¿no? Una mica garantir que això no passa, ¿no? Y tenir, como tú hablabas de una fuerte regulación, ¿no? Pues efectivamente, que se regule con cabeza, que esto no exista la posibilidad para que pase.